el motiu de la roda de premsa d'avui és per explicar una mica com va anar el Consejo de l'Agua de fa justament una setmana. Ja ens vam trucar i vam parlar i una mica ho vam explicar, però era per fer algunes puntualitzacions en aquest aspecte. Primer que tot, en la reunió del Consejo de l'Agua que vam fer, se va presentar el pla de Conca, que ja ho sabeu, encara no ha sortit publicat al BOE, i he portat el cronograma que té la Confederació. Estem en aquest punt. Tal com tenia previst la Confederació el seu cronograma de tot el pla de Conca, estem a finals de l'any 2008, no 2012, o sigui, estem a finals del 2008. En aquest moment s'havia de ficar a exposició pública el pla de Conca, que encara no està. Això ho dic perquè sempre pregunteu quan hauria d'estar, estem en quasi 3 anys llargs de retard respecte al que hauria de ser. Llavors, dins del que es va presentar el pla, la part més important que ens afecta més a les Terres de l'Ebre és la part de cabals. El pla ja ha estat elaborat, pràcticament acabat des de l'octubre del 2010, que ja teníem una còpia, però ara, en aquesta versió que ens han donat ara, afegeixen els cabals de l'eix central del riu i del Segre, o sigui, tot l'Ebre, el Segre i el tram baix de l'Ebre, que és on estem nosaltres. I aquí és on va vindre la màxima sorpresa nostra, perquè els cabals que teníem fins ara, tots sabeu que eren els cabals ambientals de 100 metres cúbics per segon, constants, que s'havien fixat al Pla de Conca de l'Ebre de l'any 98, i ara aquest nou pla, que seria l'equivalent al Pla de Conca de l'any 98, curiosament es fixen aquests cabals en uns valors més baixos que els que teníem l'any 98. És a dir, en línies generals, tot i que numèricament hi ha un petit increment de cabals respecte al Pla de Conca anterior, a la pràctica, 10 mesos a l'any, el riu estarà en pitjors condicions que les que estan fins ara. I, per tant, 10 mesos a l'any, el riu podrà transvasar aigua, tot el que es passi dels 80 metres cúbics per segon podrà ser transvasable. Curiosament, com ja toca que sigui, aquests mesos que poden ser transvasables coincideixen en els mesos de més apetència, per tant, en els mesos que hi haurà més demanda a les conques receptores. No és casualitat, tampoc. Llavors, a mi m'interessa que quedi ben clar que estem en la situació de l'any 1998, on es va fer el Pla de Conca i on es va fixar legalment el cabal de 100 metres cúbics per segon, perquè el següent, en el futur, al Pla de Conca de l'any 2000, tot el que passés d'aquest valor sigués transvasable. Per tant, tot i que hi ha veus que diuen que un transvasament avui no està, estem a la fase prèvia a un transvasament. Estem fixant, és el moment que legalment les Terres de l'Ebre podien blindar l'Ebre i blindar el futur de les Terres de l'Ebre, i no sols no passa això, sinó que estem en pitjors condicions que no estàvem fa 10 anys o 12. I el motiu, hem estat treballant durant tots aquests anys amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, han hagut estudis tècnics, han hagut molts diners invertits per part de les administracions, pareixia que hi havia una bona voluntat de canviar la perspectiva de com se gestionava l'aigua al riu, però al moment de la veritat no ha hagut cap estudi tècnic que sustenti aquests treballs. A la Confederació se'ls estan demanant constantment, no hi ha cap, l'únic estudi tècnic que hi ha és de la Comissió de Sostenibilitat, que està des de l'any 2008 i que ningú ha fet cas, que la Confederació ha sigut la primera i el Ministeri han sigut els primers que han ignorat de manera premeditada aquesta proposta, ni tan sols l'han admès a debat, perquè nosaltres, des del nostre punt de vista, no sabem si és bona una proposta o una altra, però el mínim que demanem és que hi hagi un debat tècnic obert, no un repartiment polític entre les comunitats autònomes. I això contradiu els principis de la directiva marc, que és l'obligació que té el Reino d'Espanya de complir. Per tant, nosaltres poca cosa més a dir, simplement dir que estem pitjor que l'any 1998 quan es van fixar els 100 metres cúbics per segon, perquè 10 mesos a l'any serà el riu transvasable, més del que no ho és ara, i coincidint en els mesos d'estiu. I amb això, afegir una altra cosa que ja alguns ja us he explicat. A veure,
per a mi hi ha dues maniobres de confusió. Una és la roda de premsa que fa com se diu? El de Pedro, el senyor president, que no sé si amb bona voluntat o no, diu, como sube el caudal ecológico, blindamos el río para nuestras bases. Això és mentira, perquè el que puja en línies generals és irrisori i a més, com us acabo de dir, 10 mesos a l'any podran estar en millors condicions per traspassar que fins ara. Això per a mi és el primer engany. Però després hi ha un altre engany que fins ara el punt d'aforament de tota la vida ha sigut l'estació d'aforament de Tortosa. Aquesta és la de referència, la que es va fer servir al pla del PP del senyor Aznar, l'any del 2000, i és la que porten, no sé si són més de 100 anys de registres. Però ara, per confondre, s'han inventat un punt que es diu desembocadura, un punt on no és mesurable el cabal. I on, clar, evidentment, a la desembocadura apareixeran els retorns d'alguns trams de canals que retornen al riu o els afloraments d'aigües subterrànies. Llavors, aquí, en aquest punt, hi haurà un cabal lleugerament superior. Llavors, jo, com a premsa del territori, que sé que feu una feina molt conscienciada en el tema de l'aigua, us demanaria que tingueu molt clar aquest punt, perquè ens enganyaran, perquè és lleugerament superior i això es farà confondre. Això a la premsa de fora és molt més difícil fer-li entendre, perquè difícilment sabran diferenciar el punt de Tortosa de la desembocadura, tot és el mateix, possiblement, però vosaltres que sou del territori sí que us demanaria que no confonguem el punt de referència a les Terres de l'Ebre per a determinar els cabals i l'últim punt mesurable és l'aforament de Tortosa. I per tant, tot el que més són ganes de confondre el personal i de crear uns debats que no són el que toca, perquè en el fons de passar o sigui, en el fons són 10 mesos a l'any en un cabal inferior que tenim. I jo, poca cosa més, ara no ho veig. Això de l'aforament. L'aforament que té la XET registrat és el que està davant del Palau de la Sí, és l'últim. I aquell tècnicament és el que dona cada moment quina aigua va fer Tortosa. L'altre aforament on està? No, no n'hi ha cap de tècnicament. És una intel·lecte. La definició que el de Tortosa, tècnicament tu entres a la pàgina web i veus al moment quin volum d'aigua passa per Tortosa. És que l'altre no existeix. L'altre se l'inventen i allí li sumen uns aports suposats, però clar, mai serà mesurable aquest punt. I per tant, poden dir que seran 100, 150 o 350, perquè allí no mesuraran mai. Allí retornen els ullals que afloren de Campredó cap a baix i els canals, algun canal, també d'allí xupen els canals per acabar de recarregar-se després del mini-transvasament, per exemple. No? A la Pedrera? Per exemple. Ara... Sí, a veure. Després del que diu Susana, nosaltres tenim ben clar que aquest pla hidrològic que es presentarà de l'Ebre té una repercussió molt important al territori. Té repercussió mediambiental, com ja he dit, i té repercussió socioeconòmica. On va l'aigua va la vida, on va l'aigua va l'activitat, on va l'aigua va la gent. D'on se'n va l'aigua s'estanca tot. Té una afectació molt important a les Terres de l'Ebre i està feta la perversitat de que no només treu cabal, treu reserves per al nostre futur, sinó que a més pot implicar la creació d'una imatge confusa nostra. D'alguna manera s'està dient o s'intenta dir que han d'estar tranquils, que aquest pla hidrològic assegura l'estabilitat del riu i assegura els caudals suficients per al desenvolupament de les Terres de l'Ebre. Pensem que això és així i nosaltres sempre hem dit que l'Ebre sense cabal és la mort del delta i ara crec que estem en condicions de dir que el pla hidrològic de l'Ebre és la mort legal del delta i de les Terres de l'Ebre. Per tant, convoquem la 11a Assemblea General de la Plataforma en Defensa de l'Ebre per discutir, per plantejar, per explicar aquest pla hidrològic, quines repercussions té al futur del nostre territori, quina és d'alguna manera, sobre quina base se sustenta aquest pla hidrològic i llançar les propostes adequades per a intentar modificar-lo, canviar-lo o fer-lo inaplicable si no es pot fer d'altra manera. Aquesta assemblea estava pensada de fer molt de temps per a discutir el que serien les repercussions de la manca de cabal al nostre futur. Però ara hi ha una normativa, hi ha un projecte de llei que està a punt de sortir. Per tant, abans d'explicar a la gent el que s'ha de fer, el que volem intentar és organitzar el que serien totes les activitats que puguen fer confluir a la gent del territori per a canviar aquesta llei. I aquí canviem una paraula. Fins ara sempre s'ha parlat de fer la unitat.
I ara nosaltres no demanem l'òrbita, demanem la col·laboració de tothom, de totes les institucions, de totes les persones, de totes les entitats i de tots els habitants de les Terres de l'Ebre per canviar la llei del pla hidrològic de la Conca de l'Ebre, sobretot pel cabal que ens deixa. Per tant, aquesta assemblea, el motiu serà és millorar, exposar els arguments que hi ha i plantejar una sèrie d'activitats. Activitats encaminades, com he dit abans, a argumentar tècnicament, científicament, jurídicament i social i políticament la posició del territori amb això. No sé, no té més que res. Començarà el dia 12, que és dissabte, a les 8 de la tarda, a l'Auditori Felip Pedrell. Tenim la intenció que no duri molt, que sigui una assemblea d'una hora i mitja, només, perquè és un tema molt concret, i en tot cas per a nosaltres és el començament d'una activitat que en la qual ens interessaria molt que s'impliqués absolutament tot el territori. És el moment de la prova de cotó, no hi ha més explicació. Jo penso que després del que ha explicat Susana, d'alguna manera queda bastant clar quin serà el contingut de l'assemblea. Voldria reflexionar i voldria dir que no s'invita particularment a ningú, que ningú esperi que se l'invite particularment. Se convoca a qui vulgui vindre, en general. Tothom qui vulgui vindre serà benvingut. I en tot cas, la plataforma de defensa de l'Ebre plantejarà el que diguéssim que plantejar i en funció del que diguéssim els acords que es vegin i les propostes que hi haguen, iniciarem una etapa com a mínim de 6 mesos en la qual la màxima prioritat serà intentar modificar els números del cabal mediambiental. Bàsicament també voldria comentar que el tema del cabal mediambiental no és un tema mediambiental només. Se diu cabal mediambiental, però en realitat és l'aigua que ha de baixar pel riu. Aquesta aigua que ha de baixar pel riu és la reserva estratègica que necessitarà les Terres de l'Ebre per a fer qualsevol tipus de desenvolupament. Volem remarcar, si se reserva a Aragó aigua en el Parc d'Aigua d'Aragó, si València demana aigua a través del canal Xerta Sénia, si Barcelona s'endú l'aigua a través del Segre, no és perquè patisquen set ni perquè patisquen cap problema en la qualitat de l'aigua. És perquè necessiten les reserves de l'aigua per als seus planejaments urbanístics i industrials. Si l'aigua se'n va cap allí, aquí no hi ha cap possibilitat de fer un pla de desenvolupament mínimament creïble i mínimament que tingui viabilitat. Per tant, tenim un repte. En aquest repte ens afecta a tots els ebrencs al marge de la nostra ideologia i entenem que estem cridats primer a discutir, a conèixer i creiem també que a mobilitzar-nos en la defensa del futur del riu, però sobretot en la defensa del futur del territori. Aquest és l'objectiu de l'assemblea, de la gent assemblea de la plataforma de defensa del riu. L'última assemblea està a l'Ausena. L'última va ser abans de la manifestació de Barcelona, en la qual sí, fa 2 anys. Sí. Va ser... A veure, quan nosaltres m'ho dic cada dia, però les assemblees se fan quan tenim l'objectiu de plantejar. Llavors, clar, bàsicament ja feia temps que ja no coneixíem la documentació que ha dit Susana. La coneixem de fa 2 anys. La coneixem perfectament. El que passa és que al ser tots documents que conservem, perquè eren documents borradors, no podien tindre... O sigui, difícilment era motiu no de debat, però sí de mobilització. Però ara això veiem que és... I nosaltres podríem que s'aprofitessin els 6 mesos d'al·legacions per a intentar aconseguir tota la fortalesa necessària per a intentar canviar tot això. I si no podem canviar i la gent ens apoya, ho hem de fer inaplicable, perquè això és la mort de les Terres de l'Ebre. Bueno, sí que comença una etapa nova. És una etapa nova... Va quedar activitats, o sigui, de la plataforma de l'assemblea del dia 12 poden sortir mobilitzacions d'estos propers 6 mesos? A veure, l'assemblea del dia 12 sortiran coses. Lo que és molt probable que no surti una gran mobilització en aquests 6 mesos, per una raó molt senzilla, perquè mobilitzacions hauran de sortir, no? Si les plantejarem el dia 12 o les anirem plantejant en funció de la conjuntura, això deixem-nos organitzar el nostre calendari. Una gran mobilització haurà de sortir quan s'acabi el termini, en funció
del cas que nosaltres veiem que es fa de les nostres al·legacions, el que és evident que nosaltres no ens recordem. I el que és evident que el problema que tenim a les Terres de l'Ebre no és un problema regional, no és un problema local, és un problema català, espanyol, europeu, i vam dir una vegada, i ho repeteixo, i si podem serà mundial. Este pla hidrològic és la liquidació del delta. El delta és un patrimoni mediambiental molt important, està protegit. A banda que viuen 60.000 persones dins del delta i 90.000 en la resta de les Terres de l'Ebre són 155.000. No? En principi, quina és la via que veu més potent per a combatre este pla? Pot ser la via legal, la de mobilització social, pot ser la de negociació política? A veure, en aquests moments el que se ens demana i el que hem de fer és presentar arguments. És molt curiós que ens obliguen a presentar arguments a que seria a fonamentar el per què este cabal va en contra de les Terres de l'Ebre. El primer que hem de fer és carregar-nos de raó. I en carregar-nos de raó no hem d'estar sols. Hi ha una responsabilitat política al territori. Hi ha governants, hi ha institucions que són els que tindrien que, d'alguna manera, si no encapçalar, prendre una postura molt decidida. Per tant, aquí hi ha una responsabilitat del govern de la Generalitat. Hi ha una responsabilitat de les delegacions del govern de la Generalitat, dels ajuntaments. Per tant, la primera fase, el més important seria estudiar quins són els arguments que estan donant per arribar a aquesta conclusió i rebatir-los. D'acord? Aquesta seria la primera idea, és tindre els arguments necessaris. A partir d'aquí és gestionar-los. I com s'han de gestionar aquests arguments? S'han de gestionar dins de la conca, dins del Consejo de l'Agua, s'han de gestionar políticament, perquè d'alguna manera estem dient que la repercussió sobre les Terres de l'Ebre se pot interpretar com un malbaratament de l'oportunitat de futur, vol dir, com una llosa que d'alguna manera evitaria un desenvolupament de les Terres de l'Ebre similar a altres territoris, no? Perquè d'alguna manera que és un recurs important. Per tant, aquí hi hauria una activitat política molt sèria que s'hauria de fer a partir del govern de la Generalitat, però en el qual també tindrien implicacions les institucions territorials, i després hi hauria la part social, la part d'alguna manera que ens correspondria més a nosaltres, a les entitats, detrás dels arguments, detrás de les institucions, fer entendre que hi ha gent que viu a aquestes terres i que no hauria de seguir vivint en condicions. Si la pregunta és si hi ha més estaments, sí, però en aquests 5 mesos no. Em vull referir, acotem-ho. O sigui, ara parlo de l'estratègia de la plataforma. Evidentment que hi ha forces polítiques que en tota la bona intenció del món ja porten el tema a Brussel·les. Hi ha persones o hi ha partits que comencen a fer campanyes pròpies. No ens hi posem. Però abans d'anar a Brussel·les s'ha de plantar cara aquí. I a Brussel·les anirem. Jo penso que això és important. També en el tema de les declaracions, en el tema de les funcions de les institucions, ens estem molt d'acord en les declaracions, mocions, en tot el que faci falta per a reforçar la postura del moviment social. Però s'han de fer més coses. S'ha de tenir una postura proactiva, s'han de fer al·legacions, s'han de facilitar els mitjans, si no les coneix, perquè les poguessin fer uns altres. No seria cap mala idea, ni ningú s'hauria d'enfadar, ni ningú s'hauria de despreciar la convocatòria de la Comissió per la Sostenibilitat, per exemple. És que si no, pareix una guerra de guerrilles. Cadascú pel seu compte i haurem de dir més grossa. Quan aquí tenim instruments per organitzar-nos. Ha de ser una cosa perfectament organitzada. I vull ser molt clar. No ens embolicarem en temes d'unitat. Qui encapçala i qui no encapçala. Nosaltres volem la col·laboració de tothom. I, si possible, en el mateix objectiu. Perquè sabem que hi ha coses que seran molt difícils de discutir al territori. Per exemple, Susana ha explicat quina és la reserva d'aigua per al transvasament. I està molt clar. Això és molt fàcil d'entendre. Però aquesta reserva d'aigua s'ha de ficar a algun lloc. I on se fica? Els embassaments. Aquí hi ha embassaments, els del Pla Hidrològic, els del Pacte d'Aigua d'Aragó. I aquesta aigua com se transportarà? Per les canalitzacions. I quines són les canalitzacions? Quantes n'hi ha? Doncs de moment només són 2. Que són el Segarra-Garrigues i el Tercer. Però encara entenem que encara... Llavors, això, hi ha forces polítiques i institucions que encara estan en la fase mística de que tenen fe de que això no sigui així.
Nosaltres respectem els estadis místics de les institucions, però aquí s'ha de ser més realista. Quan hi ha obra pública, quan hi ha formigó, quan hi ha reserves de cabals, quan hi ha pressupostos, aquí hi ha... Per tant, per això demanem la col·laboració. Ens interessa a tothom que canviar la xifra del cabal mediambiental. Quanta més aigua baixa pel riu, més servim del travessament. I suposem que això ens interessa a tothom. Aquí podem treballar junts. Després ja veurem. Jo només dir que com a fase final, o sigui, el Consejo de l'Agua, nosaltres som minoria absoluta total, les 98 persones són als col·lectius socials, però després el pla que surti l'ha d'aprovar el Comitè d'Autoritats Competentes. Això no ho oblidéssiu. I en el Comitè d'Autoritats Competentes estan totes les comunitats. Llavors, quan nosaltres preguntem si s'ha d'aprovar per consens o per votació o tal, no està clar. O sigui, no sabem si serà per majoria simple o per... no sabem, però la Generalitat de Catalunya dins d'aquest Comitè d'Autoritats Competentes té una part molt important i a més, des del punt de vista específic de pes demogràfic, de pes en geografia, en espai, de pes en quantitat d'aigua que aporta, és la segona comunitat després d'Aragó. Per tant, jo crec que té un paper important i destacat dins de la Conca de l'Ebre, dins d'aquest Comitè d'Autoritats Competentes. I per tant, la Generalitat té que defensar la postura que va demanar de cabals de la Comissió de Sostenibilitat, que és la que hem treballat des del territori tothom, i on jo recordo per enèsima vegada estava i va aprovar-la el secretari de la Biodiversitat, és a dir, la màxima autoritat en aquells moments després de la ministra Narbona, el senyor Serrano, i estava també el president de la Confederació, el conseller de Medi Ambient, el president o director de l'ACA, és a dir, totes les autoritats competents estaven allí, per tant, era el moment de diàleg. Tinc un dubte molt gran. Qui convoca la Comissió de Sostenibilitat? Perquè segons la Generalitat, el Gobierno d'Espanya, o del Reino d'Espanya. Segons el Gobierno d'Espanya, qui convoca? Sempre l'ha convocat el conseller de Medi Ambient. O sigui, fins ara l'havia convocat el Salvador Milà i l'havia convocat després el Baltasar, Francesc Baltasar. Quan fa que no reunís la comissió? Pues jo no me'n recordo perquè no me'n recordava la plataforma, però l'any passat no es va reunir i l'anterior tampoc. Ara els representants ja estan nomenats, en nom de la plataforma de la Susana. Si nosaltres se'ns va demanar abans de la tardor que nombréssim quins serien els membres, no sabem, es va quedar allí. Com que valora des de la plataforma totes les reaccions que han hagut al territori, a nivell polític, a nivell social, a nivell de tot arreu, després de conèixer la xifra dels metres cúbics d'aigua? Què mos sembla? Com valoreu tot les relacions que han hagut a nivell social, a nivell sindical, a nivell polític, a nivell de partits? Ho agraïm, està molt bé, em va per davant la línia. Però no oblidéssim, aquesta proposta ja fa 2 anys que està damunt de la taula. Nosaltres ho sabem, que fa 2 anys que està damunt de la taula. Aquesta proposta la coneixia molta més gent abans que sortigués. Per tant, hem referit que el que havíem dit al principi és ho veiem molt positiu les declaracions, però s'ha de fer un pas més endavant. No veiem clar que cada un vagi pel seu compte. Pensem que ha d'hi haver una coordinació. Aquesta coordinació té que anar sobre el tema dels objectius. Seria una embolicada molt forta que no ens fiquéssim d'acord en què és el que volem. I si cada partit fa les seves declaracions sobre el seu cabal particular, farem riure. Per tant, per aquí busquem un organisme que ens coordina. I a més, un organisme que ens coordina amb un component tècnic important. És molt important que els nostres documents estiguin sustentats tècnicament per el que vindrà després i també per la credibilitat. Per tant, d'acord? Molt bé, moltes gràcies, donem un passet més i el que sí que ja sé que sabem que és molt difícil de fer és deixem de costat tot el que sigui els retrets i tot el que sigui les qüestions partidistes sectàries i actuem en clau acadèmica. Això és molt difícil perquè s'ho creu molt poqueta gent, però ara és molt necessari. En l'organització de TEU, que és la comissió de sostenibilitat,
És organisme clau, no? Ja quasi ho ensenyem i tot. Sí. Bueno, és que no volia que sigui aquesta no ha de ser la notícia. Senyora Matilde, vol explicar-ho, per favor? Senyora presidenta. Que demanem per escrit la convocatòria. Ja que no la convoca la persona que tu estàs buscant, demanem per escrit que això s'entra al registre demà demà. I no ha demanat ningú més encara? Demanem per escrit que es convoca la Comissió per la Sostenibilitat. Per evitar això, perquè ara, o sigui, el que ens faria, el que no ens agradaria és que ara sortiguin uns més bons que altres. Nosaltres tenim l'experiència molt clara del decret de sequera del 2008. La tenim claríssima. I segurament en matisos hi ha uns millors que altres, però aquí no ens importa. El que nosaltres volem en aquests moments és ficar-nos d'acord en els objectius. I només ens podem ficar d'acord en els objectius si hi ha dades tècniques. És l'única manera. Quan hi ha una autoritat tècnica que digui este cabal interessa o no interessa a les Terres de l'Ebre. Interessa, doncs s'ha acabat tot. No interessa, per què? Quin és el cabal que interessa? Per què? Això ho han de fer les persones que saben d'aquest tema i a partir d'aquí tots els altres que pinyen. I això s'ha fet des d'algun lloc. Llavors, l'altra cosa seria que nosaltres comencem a organitzar comissions o coordinadores. Això sempre serem a temps de fer-ho, però si tenim un organisme legal que està dins del Pla Hidrològic Internacional en el qual hi ha consens en total que ningú qüestiona, doncs per què no convocar-lo i fer això? No fer això no dona mala sensació, males vibracions, com de dir això ja ho farem nosaltres, o no, jo que tinc això d'amiguet, o tinc relacions de no sé qui, o la culpa són dels aragonesos que són massa aragonesos, no? Nosaltres que això no entenem, no ens interessa en absolut. Això és despistar la gent. Quina és la composició actual de la comissió? Perquè fa la correlació de forces Bueno, no sabem com estarà constituïda. Teòricament és la mateixa que estava constituïda l'any 2004-2005, quan s'ha constituït. Si hi ha un nou reglament, com organitzar-se i tot això, no ho sabem. Nosaltres només sabem que se'ns va trucar, no?, juntament amb altres entitats, perquè nosaltres un representant. Per tant, si ha canviat alguna cosa del reglament intern, no sabem. Ho van demanar des de la Generalitat de Catalunya, des del Departament. El que demanem a la plataforma és que després de la darrera reunió del Consejo de l'Agua de la Gestión del Ebro, ens va presentar l'esborrany del nou pla de conca de l'Ebre, previ a la seva exposició pública, i donat que aquest esborrany de pla inclou una proposta de cabals ambientals per al tram baix de l'Ebre que vulnera els acords de la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, sol·licitem que la Conselleria de Territori i Sostenibilitat reuneixi amb urgència la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. A l'atenció del senyor Lluís Recorrer i Miralles, conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. Jo t'he preguntat això de quin convoca, perquè l'altre dia a la delegació del govern de les Terres de l'Ebre ens van dir que això depèn del Ministeri de Medi Ambient, convocava el COSEC, A nosaltres sí ens va demanar, però el representant va ser... perquè llavors jo vaig fer A veure, li puc enviar un missatge al delegat del govern de les Terres de l'Ebre? podem estar fins d'aquí 3 anys. Fins ara sempre ens havia demanat la Conselleria de Medi Ambient, però jo crec que en això potser el Canicio que estava abans, el president, que en teoria no sé si és president o no, perquè este senyor ningú l'ha... No, però a l'hora de com es organitzar... En principi els van dir que es donia la comissió i ara no té clar si realment van entrar o no. Veurem. Que el govern de la Generalitat que està deixant ara ja d'exercici com a govern? Sí. O què és el que està fent? O sigui, jo penso que inclús... Podem mirar els estatuts. No, pot ser una afirmació. Si el govern de la Generalitat diu que no es convoca la Comissió de la Sostenibilitat perquè el govern central no la convoca, aquesta esperant que ha demanat que la convoqui o denunciar-ho. Què passa? Que en la deixadesa de la sobirania també entra això. Jo penso que és una cosa... Un nacionalista no pot dir això, perquè a més si no es convoca la Comissió de la Sostenibilitat i ells veuen que s'ha de convocar, seria una afirmació de sobirania. Què vol dir que no la volen convocar? Qui són ells per deixar-nos parlar el tema? O ja no funciona això així aquí? O sigui, ja ha canviat. Jo crec que... No, veurem. Jo penso que aquesta comissió ni existeix. Bueno, el que està ben clar
el que està ben clar que volem la coordinació. No busquem la unitat per allò perquè quan vam venir a l'assemblea d'alcaldes, l'assemblea d'alcaldes no es va fer perquè en teoria hi havia una majoria d'alcaldes. Perquè no parlen de l'assemblea. Bueno, ens interessa molt que parleu de l'assemblea. Ja ho han dit, l'assemblea. Què diu? No sé si... Fa 3 dies ho estem. Vinga. I una cosa, hi ha algun argument que ara m'agrada que esteu el més clar? Algun argument Argument sobre què? Sobre això? contra el transport clar, contra si una proposta de Que no té cap sustentació tècnica, significa. És un argument important. No hi ha cap... Se suposa que estos cabals, o sigui, l'objectiu del pla es el buen estado ecológico y el no deterioro. Claro. En estos cabals, que són inferiors als que tenim, és impossible que no es complisca el principi de no deterioro i encara és més impossible que es millori l'estat, perquè són inferiors als que tenim i als quals ja sabem per experiència que tenen les conseqüències negatives. A veure, a nivell de Terres de l'Ebre, nosaltres parlem de cabals, però en el moment en què passéssim del riu Ebre i no anéssim a parlar a Madrid o a parlar a Brussel·les, no parlarem de cabals, parlarem del bon estat del riu. O sigui, que això és una cosa que normalment a la gent li despista, però l'objectiu d'aquest pla és que el riu tingui unes bones condicions en quantitat i qualitat per a les generacions futures. I si hi ha menys aigua de la que tenim fins ara, sabem que hi ha regressió a la Marquesa, sabem que hi ha problemes d'anòxia. És que en 80 metres cúbics per segon que tenim aquí, la falta salina arribarà fins a les portes de Tortosa. No, mira, a la mateixa llei, el que passa que jo no l'he deixat a casa, a la pàgina 51, demà la portaré, fica que perquè la falca salina surti, per torcir al mar, té que hi haver un cabal de 300. I en el cabal de 100, la falca salina està estacionada permanentment en posta riu amunt. Això ho fica a la pàgina 51. En el de 80, arribar a la illa dels Bous. Llavors, el que està dient el resumen del pla ideològic és que les Terres de l'Ebre ens hem d'acostumar a viure en la falca, en l'aigua salada estacionada dins del riu. Llavors això, el que tu preguntes és quin és el punt que veiem més fruits? És que aquesta argumentació de que en aquest cabal n'hi ha suficient no està sustentada en arguments tècnics. Això ens dona un avantatge bastant gran en una segona fase que no parlem en l'assemblea, en absolut. Però en aquesta primera fase s'ha de jugar a fondo per a canviar aquesta xifra. Perquè és que si no, d'alguna manera, no sortiríem del que seria el debat polític. I el debat polític per nosaltres som uns cabals. Tinc la sensació que comenceu una segona etapa de lluita és una segona etapa perquè hi ha una... És una segona etapa, perquè d'alguna manera el 2004 el punt era un gran transvasament, era una llei ja molt feta sense cap tipus de possibilitat d'al·legació i a més aquesta llei d'alguna manera necessitava un finançament europeu i d'alguna manera portava un impacte ambiental molt clar i molt evident. En aquesta segona fase l'impacte ambiental està més camuflat. En aquesta segona fase, d'alguna manera, plantegen un cabal que segurament no serà així, que el debat se millorarà una mica més o menys, no surt la paraula de transvasament, i tindrà una component diferent perquè possiblement tinguéssim menys aliances fora perquè l'agressió no és tan clara i tan evident. Com a moviment us sentiu forts altra vegada per reentendre la dificultat? Bueno, és que la lluita no l'estem reprendent, l'estem continuant, Sí, però per a tornar que això sigui un tema de gent al cap de la gent i que la gent comenci a involucrar-se tant com... Bueno, jo crec que nosaltres al llarg d'aquests anys ens vam anar carregant de raons i aquestes raons són les que hem de ser capaços de fer entendre la gent. Jo insistia abans en que històricament estem una altra vegada a l'any 98. De l'any 98 a l'any 2000 va haver una mobilització pràcticament zero, però ara tenim un aprenentatge fet que vam aprendre a partir del pla hidrològic i que és un aprenentatge que ens serveix per a poder començar a ficar-nos al carrer i a que la gent se consciencia molt abans de que quan ho vam fer que ja teníem el pla damunt la taula. Tenim un històric molt bo que diu que cada 6-7 anys
de 6 a 8 anys hi ha una proposta de transvasament i que per aquelles casualitats mai és la primera legislatura. Ara estem a la primera legislatura del Rajoy, no sé si serà molt llarga o molt curta, però casualitats de la vida coincidís blindatge del cabal, o sigui, no blindatge de l'Ebre, és a dir, tindre uns cabals més baixos amb la primera legislatura de l'Aznar, o sigui, any 96-98, que és quan s'ha fet el primer pla, i a l'any 2014-2016 ja estaran acabats els canals, llavors no sabem qui manarà llavors, no? Però pot coincidir amb una segona legislatura. Jo personalment tant de bo no. Se está trabajando por un gran pacto del agua que sigue nacional del agua, que sigue la base del nuevo plan hidrológico nacional. Los planes hidrológicos desde Felipe González no han variado. Hacen trabajando siempre sobre el plan hidrológico de Felipe González. Lo único que varía es sus cabals, pero el text, la filosofía, el contingut són calcats. Totes les propostes del pla hidrològic de l'època aquella són les mateixes. Per tant, hi ha una línia conductora de Felipe González, no? que cada vegada el que va fent és disminuint, començant dels 1.800 hectòmetres cúbics que va plantejar Felipe González, va disminuint la quantitat, però la persistència és la mateixa. No? La filosofia no varia en absolut i el que diu Susana, aquesta llei no escrita se planteja i el mateix Cañete va dir, nosaltres fem un seguiment molt proper de Cañete, ja va dir que en esta legislatura no sería plan ideológico, pero se dejaría las bases para la próxima Perú. Però en quant als ànims no estaríem aquí. No tenim unes idees molt clares i direm el mateix de sempre. Arribarem on ens faci arribar la gent. I per la nostra banda farem el màxim possible. I per això fem l'assemblea. Per explicar a la gent i molt de gent. És el que volem saber, no? Sou pesats, No, És que no coneix la mano. Vale. Pero muchísimas gracias. ¿L'altre dia vas entrar por el puente, tu? Sí. I era un dia del... No me l'avisat un dia del president de l'Organ de Lleida. Però és una mica, no m'he avisat. Llavors, trobo a president de No, però... No,